Passaríem al punt 10.4, en què vull fer una apreciació. A l'últim ple, iniciativa del Joan Carles Reus, es va comentar al voltant i que l'últim estaven fora del dia, i per tant també si manifestar aquesta moció, el presentem conjuntament, per recollir l'esperit que aquí hi havia, refús de l'acord entre la Unió Europea i Turquia pel tema de l'acollida de refugiats. Crec que si heu vist el text, que és un text consensuat per la Federació de Municipis de l'ACM, aquesta voluntat de rebutjar aquests acords, de vetar la presència de refugiats a Europa. I la idea és manifestar aquest refús, com hem vist per la premsa, sobretot a partir de l'any passat, dins amb l'enfonsada d'aquelles un seguit de barcos plens de refugiats, la mort de milers de persones i la mort de molta canalla, i ho veiem per les televisions que ho tenim a 2 i 3 hores d'aquí a 8 anys, manifestar aquest rebuig que fa Europa ignorant i pensant que usant barreres evitarem aquesta situació. I ens recordar el que veiem. Europa ha sigut un país de refugiats, no només primer Catalunya i l'estat espanyol en la Guerra Civil, la Segona Guerra Mundial. Les Nacions Unides ens va fer recordar que avui existeixen 68 milions de refugiats, que amb tota la població d'Itàlia, i que és vergonyant aquesta aïllament que es fa amb aquesta gent. I a més, Riu de Canyes també, modestament, deixa confiança de dues dates. El 1937 va acollir famílies andaluses derivades de l'èxode republicà, i fins al 39 van estar aquí. L'Ajuntament modestament intentava col·laborar i van ser refugiats col·locats un seguit de cases. I també en 1993, gràcies a la seva voluntària de la ciutat de Canyes, amb contribucions econòmiques dels veïns, es van entendre 6 persones refugiades de la guerra de Bòsnia. I van entendre que s'ha de cada vegada més construir aquesta acció i col·laborar amb el Fons Català de Cooperació digui i estar al costat del que el Parlament de Catalunya i el Parlament també en el seu moment s'hi han de col·laborar. El manteniment de tuits, no sé si el de serà possible, però si ho hem de fer al costat d'aquestes mesures. Aquí diu que en la moció pretenim també que l'Ajuntament ens impliquéssim una mica més sobretot el que deies tu ara de l'acolliment que va ser l'any 93 amb gent de Bòsnia. Volíem que ens mulléssim més l'Ajuntament, que s'impliqués i si s'havien de posar recursos per acollir refugiats, doncs un pis o el que fos, involucrar-nos més, no únicament fer la moció i deixar-la dir penjada a l'acte. Involucrar-nos, l'any 93 que va involucrar-nos els ajuntaments no els societats de Riu de Canyes que va buscar un pis, s'encarregava de cobrar els diners, però l'Ajuntament si no va ser tema social. No m'ho ha canviat moltíssim, que l'Ajuntament ens posava des del Govern de Catalunya que ens indiqui com hem de col·laborar. I entenc que amb les infraestructures i possibilitats laborals que us he anat sentint, aquestes les grans ciutats que tenen pisos buits, entitats financeres, tenen possibilitats de no és només acollir, sinó que és acollir persones que puguin treballar. I temes d'idiomes i temes de capacitat segurament, jo crec que ens hem posat a disposició de dir el Parlament, el Govern de Catalunya. Si solidàriament hem d'acollir, ho farem. I ho veiem doncs amb els mitjans i què fem, si també hem fet els bits, perquè també col·laborim. Però hem de posar a disposició del Govern i el Govern ens explicarà què hem de fer. Però podem incentivar una mica l'aplicació social, com va fer el 93, i que la gent realment pugui decidir si pot aportar en aquell moment perquè va ser una obra que tothom recorda a dia d'avui, jo no estava i la sé, perquè ho van explicant, el que vol dir que va marcar d'alguna manera una manera de sentir i de sentir-se directament útils. Encara que posen 6 persones, de l'Astra, que ha cuidat els meus fills, és part de l'exemple d'aquesta persona recollida i està molt agraïda a tot el que vam fer, tots els que estàvem aquí, que no estàvem. O sigui, aquesta implicació social sí que l'ha de motivar una mica l'Ajuntament. Jo crec que hem de posar obres del Govern i del Parlament i ens lligarà com ho hem de fer. La intenció personal de cadascú s'ha banda de tota la implicació social ha de vindre de la bona voluntat dels seres humans que estem aquí sentats. Doncs d'ahir és un treball de tot. Sí, hem de posar a disposició d'aquesta situació i ho veurem. Sí, perquè personalment tenim un pensament que podem fer. Com es va fer el 93, vull dir que podem motivar la gent a que col·labori. Sí, però esperem instruccions del Parlament. Jo crec que voluntàriament, que ha col·laborat en diferents seccions en aquest sentit. És a dir, voluntàriament posa a Càritas, posa a Creu Roja, No, no va comptar. Per tant, hi ha diferents no està regulat aquest tema.
com a Ajuntament, jo crec que hem d'esperar el que ens digui el Parlament. Perquè avui per avui tenim el rep refugiats, el Govern de Catalunya intenta alguna acció de força per rebre d'aquest refugiats, i per tant hem d'estar atents al que ens digui el Parlament i que ens digui el Govern. Si el Govern es determina que per població toca 3.000 de canyes, ho farem. Anticipar-nos a unes eleccions que no sabem com estan, i aquí és motiu. Jo crec que d'Orencs, com el 37 i el 93, no va fallar. I saps la previsió? No, això serà potser estar un any aquest any va molt. És el que veiem, clar, per desgràcia no s'aclareix res. Jo crec que la idea anava no com a passar al davant d'aquesta iniciativa, sinó com a ser una miqueta de tacador, una mica d'impulsor, perquè a vegades ens dic, i queda demostrat amb les dades que hem donat, no? És un poc recollido, i que ara en aquest cas, va un mica no entenc, per el Parlament ens ha de donar instruccions i com actuar, però potser si poguéssim, sense passar-hi al davant, obrir la porta d'alguna manera, amb això llavors sortirien iniciatives. Però això no ho posaria de cap manera perquè no tenen refugiats. O clar, si no tens la porta oberta, aquí se n'ha terminat. O sigui, tenim... Això no és... El govern català està mirant de fer passar amb el bloqueig espanyol, que si Catalunya tocava 4.000 o 4.000 d'estat, no s'aclareixen les xifres, Europa no els bloqueja el tema de l'entrada, i que tots estem en els municipis, que trobaran municipis, els ajuntaments pendents que ens diguin què han de fer aquesta situació. Si no ens podem anticipar perquè no podem anar, és a dir, que en el seu moment, fruit de volteig de Pico de Canyes, va posar en contacte amb una entitat, va anar al municipi de Barcelona a buscar-los, i es van acollir, es van organitzar, i jo estava més programàtics per les mons de la Generalitat, avui per avui no hi ha accés als refugiats, no poden entrar ni autorització. I per tant hem d'estar pendents del que digui el Parlament i el Govern de Catalunya, que està fent això amb el conseller Romeva d'intentar desbloquejar la situació, que és vergonyant, per exemple. I el que ens digui farem. Jo crec que si una notificació, si veiem la notificació del Govern de Catalunya, hem de saber i parlar-ne. I si hem de buscar un espai d'acollida, un espai buit, hem de veure com el contribuïm com a ajuntament, si ens donen que el país voldríem buit fer una cosa, es pot continuar. Jo crec que estem amatents al que digui el Govern, i seguirem les instruccions que digui el Govern, per col·laborar una vegada més, com fer el 87, com fer el 93, per tant, estem pendents. Anem a la votació, les funcions, els en contra, els a favor. S'aprova.